Bé, el museu, ahir vam adjudicar el museu del Camp està adjudicat a la segona fase i per tant ja bé, acabarem doncs, aquesta fase amb un any i mig, més o menys, creiem que estarà acabat. Primera sala que podrem posar en marxa, l'any que ve aquest temps estic quasi bé en disposició de poder dir que l'any que ve ja tindrem una sala en funcionament. Per tant, l'any el 2014 ja comencem d'iniciar el curs de visites al que seria el museu. El geriàtric, doncs estem en contacte amb empreses de gestió de geriàtrics i que per tant, com hi hagi places concertades, que encara aquesta setmana vaig estar reunit amb la consellera, intentarem doncs ja adjudicar la gestió a canvi d'acabar l'obra i tirar endavant. En aquests moments hem de tenir una mica de paciència perquè sabem com està benestar social, com està tota la situació i com que no es creen places concertades, per tant ara hem d'anar una mica més lents. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.